Iep, són la una. Ei. Són la una. És la una. Estem aquí a la Fàbrica dels Somnis fent el quart programa de Ràdio Clota, que pels que no ho sapigueu, pels que ens estigueu escoltant aquí ara mateix i hagueu vist gent muntant una taula a l'entrada de la Fàbrica dels Somnis, això de Ràdio Clota és un projecte que neix de l'espai col·lectiu La Clota a les Adoberies, de traslladar com a través d'aquest mobiliari, que és un carro amb cables i podem enxufar micròfons i podem xerrar. I unes rodes de bici. Unes rodes de bici. A través de transportar això, doncs, anar als llocs i que aquests llocs s'expliquin per ells mateixos. És el quart programa que fem. Hem anat a diferents llocs. El primer va ser l'aniversari de la Clota, després hem anat a la Canxa, al Sant Ferm, i el quart venim aquí a la Fàbrica dels Somnis perquè avui és l'aniversari de la fàbrica, feu 8 anys, i volíem fer un programa especial com per conèixer-vos a vosaltres, i començarem parlant amb la Marina de totes les activitats que hi hauran avui. Som 1 de juny i la Fàbrica dels Somnis està al carrer Blanc i Molís número 2, perquè ens ubiqueu una mica on ens trobem. A partir d'ara la Marina farà una mica l'agenda del dia, que és bastant atapeïda, no? Com està la cosa? Bé, doncs tenim tot el dia programat amb activitats una mica per tota la família durant el dia. Hem estat fent ara des de les 12 una mica de circ en família, tothom ha vingut amb els crios i s'ho estan passant d'allò més bé, fent aeris, fent malabars, una mica un tastet del que és la fàbrica en el dia a dia i obert a tothom, no? Com aquesta jornada de portes obertes on bé, podem compartir amb tot Vic, amb tothom que vingui d'arreu, les nostres activitats. No? Això de 12 a 2, després a les 4 tindrem la gent del Casal Claret, ens prepararà un cuscús. El Casal Claret és un projecte de Vic que insereix dones principalment marroquines en la ciutat i tenen això, una petita cuina, i ens fan un càtering de cuscús que ja l'any passat va funcionar molt bé i que repetim enguany perquè la veritat és que ho vam gaudir molt. No? Després, havent dinat, tindrem concertillos, tocaran rock xic a les 5:30 i després passem una mica a fer una mostra dels nostres estudiants de claquer. A la fàbrica fem tallers de tota mena i un d'ells és el claquer i avui faran una mica de jornada de portes obertes també. Això serà a les 18:30. Després ja passem al sopar a les 8 de la nit, farem sopar i tot seguit a les 9:30 vindrà el cabaret, que sempre és el moment més especial per tots nosaltres, on els artistes tant de dins com alguns convidats venen i ens presenten les seves activitats, no? I els seus espectacles. I res, després tindrem a la batucada Batec d'un somni a les 11:30, que és un projecte que va passar durant una temporada per la Fàbrica de Somnis, ara té el seu propi espai i bé, faran també una petita mostra de les coses que treballen. I a partir d'allà DJs i el que passi. I després, enguany, li hem donat més vida a l'espai exterior, tenim una mostra d'artesans, farem una mica d'art i hi ha paradetes perquè la gent ensenyi les coses que fa i que tots podem comprar i veure el que fan. És tradició ja això de celebrar l'aniversari? Sempre ho heu fet cada any? Ja l'any passat vam fer festa així més grosseta i és una bona oportunitat per donar a conèixer l'espai i que la gent pugui afegir-se a un projecte que nosaltres ens estimem molt i que ens agradaria que creixés amb noves aportacions i amb gent guai que vulgui venir a col·laborar. I també l'heu titulat com a Festival de l'Autogestió, no? Sí, clar, com això és un espai que queda una mica al marge de tot, no? Som nosaltres i ets tu en el moment que entres i és qualsevol persona que vulgui venir. La veritat és que ens ho fem tot molt nosaltres i és una manera de reclamar espais socials alternatius i bé, és una estructura de base que trobem que funciona molt bé avui en dia i que és la manera en què podem
a expressar-nos i conviure tots, no? I d'aquí l'autogestió, doncs avui celebrem que això funciona, que patim molt, les assemblees són el primer dilluns de cada mes, tothom està convidat a venir, a portar idees i a fer el que calgui, no? I en aquest sentit doncs, a seguir defensant un projecte que trobem que cal, no? A tot arreu i a Vic en especial, que és on estem. Avui recollint una mica els fruits de tota la feina feta durant tot l'any, no? Sí, És com exacte. que veus que tothom ve aquí. Perquè és la gran festa de l'any, per dir-ho d'alguna manera, aquí a la fàbrica, o teniu altres com dates assenyalades en què també ve molta gent? Bé, després hi ha alguns altres esdeveniments que sempre estan bé, no? Però avui és el dia gran, és el dia de la fàbrica. Per això hem vingut també. Molt bé, doncs sabent què passa avui, ara anem avançant amb el programa i passarem com a la següent part, que és començar pel principi, pels orígens de la fàbrica i que els seus fundadors o la gent que està allà des del començament ens expliqui una mica d'on sorgeix tot això. No sé si us voleu incorporar, posem una mica de música, jo crec que no cal perquè esteu aquí al costat, ja. Fem-ho així. Hola, bon dia. Bon dia. Tenim aquí en David i en Nani, no? Sí. Presenteu-vos una mica. Vosaltres hi ha càrrecs aquí a la fàbrica? Teniu alguna cosa assignada? Per posar algun titulet a sota del nom? Sí, bueno, ara mateix sí que hi ha càrrecs, però jo no sóc cap d'aquest càrrec. He estat un any, el primer any que vam estar aquí a aquesta nau, sí que vaig ser el president, però ara des de fa quasi un any que ja no formo part de la Junta, però sóc un soci més. Jo també soci, perquè havia estat secretari durant diversos anys al principi, però des que vam fer el canvi d'espai també ho vaig deixar de ser. I vaig passar a ser un soci, que està molt bé també, com a subtítol, soci. Soci. Està molt bé. Porteu aquí des de fa 8 anys, bueno, no dic en aquest espai concret perquè abans estava en un altre lloc, però vull dir, sabent com comença... Bueno, no, la primera pregunta és com comença la cosa. Jo sí, fa 8 anys, i això comença amb en Jan Codina, que era una persona que tenia una idea de que aquí a Vic faltava un espai per fer exercici no competitiu on la gent s'hi pogués sentir còmoda. A ell li agradava escalar i va dir jo vull anar a un lloc que puguin escalar i que la gent no em miri, que passi de tot, que faci la seva i que no m'hagi de sentir que he d'anar avançant, augmentant de nivell. I en Jan tenia molt clara aquesta idea i a més li agradava el circ i tenia una filla que li agradava el circ i tenia el contacte o tenia la sort de que la família, els Codina, tenien totes aquestes naus que en aquell moment estaven abandonades i li van cedir, li van deixar una de les naus. I això fa 8 anys, però la nau estava fet un desastre, un drama, i va dir ens posem a arreglar aquesta nau, fem un rocòdrom aquí i un espai de circ. I a mi em va enganxar, no ens coneixíem, em va enganxar pel carrer, pràcticament un dia em va dir m'ajudes, i jo, com que em va agradar el projecte, m'hi vaig ficar. I d'això ja fa 8 anys, i en 3-4 mesos va condicionar, en Jan era com és, vaja, molt persistent, i ho va deixar enllestit en 3-4 mesos, i va crear aquell espai. I què s'hi va construir? Bueno, vull dir... Ell va fer el rocòdrom i va fer tot l'espai d'aeris. I va fer amb un escenari, va fer com el lavabo, bueno, vam fer acondicionar tot l'espai. I ja llavors surt el nom de la fàbrica dels somnis o això és bastant posterior? En aquell moment ens vam haver de constituir com a associació i vam buscar nom. I va ser un dilema que teníem, de no sabíem massa, i va aparèixer això, com que estàvem en una fàbrica, com que la idea era crear un lloc on tothom hi pogués anar i sentir-se lliure i com somiar, d'aquí surt el nom de la fàbrica de somnis. I a partir d'aquí és com que gent que li agrada l'escalada o el circ en general va vinguent allà a fer-se soci i a practicar cada setmana? Sí, amb el temps va començar a venir gent i a formar part del projecte. Va haver un moment que aquesta persona que va començar, en Jan, va deixar una mica espai als altres per a l'organització i per portar-ho endavant. I sí, al final va ser un moment que van ser un grup de gent que vam començar a portar-ho tot endavant i després vam tenir l'oportunitat de venir a aquesta nau i vam venir cap aquí i mica en mica es va fer... I el de l'associació es va crear ja des d'un inici, diguem-ne? O va ser com algo que va veure que necessitàveu més tard? No, des del moment que vam crear l'espai, que volíem fer alguna cosa
com una mica més ordenat, vam tenir clar que havíem de fer una associació. I això com anava? La gent es feia socis, pagava una quota o... Sí, una mica la idea era que tothom que entrés en aquell espai havia de ser soci de l'associació. Ja podíem fer la quota mensual de 15 euros ja des del principi o diària de 3 euros. I tothom que entrava, diguéssim que es feia soci. I aquell espai, diguem-ne, que no hi havia llicència d'activitat ni res, no? Vull dir, era una cosa que quedava allà... Era tot bastant punky, la veritat. Vam estar uns anys que si hagués hagut algun problema haguéssim pillat, però per sort o per als somnis mateixos no va passar mai res i vam anar tirant, però no hi havia cap. Hi havia una assegurança, però per sort no va passar res, diríem. Vale. Potser en aquest sentit podem compartir amb la Clota també una semblança? O... Sí. Nosaltres no... estem encara menys legalitzats que vosaltres, sí? Vull dir, sí, Bueno. no tenim gaire res. Estem en tràmits de fer una associació, però avui és cosa de la fàbrica. I teníeu algun referent o algun lloc que haguéssiu vist que es practicava l'escalada d'aquesta manera i es feia circ alhora, no sé, a Barcelona o algun altre lloc on, no sé, en Jan, si pensava en algun lloc o realment era només de la necessitat crear això? Amb en Jan en parlàvem i ell, la idea, en Jan i l'Olga, que eren la parella, en Jan deia, jo vull un lloc que els escaladors vagin a mirar els que fan circ i els que fan circ que mirin els escaladors. No havia vist mai, però li agradava molt la unió d'aquestes dues modalitats. No sé, per sinergies, suposo, per crear sinergies, una mica la idea era trobar les dues modalitats. Perquè sense espais com aquest, la gent aquí a Vic o a Osona, on té llocs on practicar l'escalada i el circ, o què difereix el fet de que sigui aquí o un altre lloc? Tu, David, quan feies Diablo anaves, tu? Bueno, clar, el meu cas era una mica particular. Bueno, particular no, jo vaig arribar a Vic, no tenia un espai per entrenar i va ser quan vaig conèixer en Nani, et vaig conèixer i em vas dir que començava aquest projecte i per mi va ser molt guai, no? Arribar a un lloc que pugui portar a terme la meva activitat, que era els malabars i el circ. Escalada sí que hi ha espais on es fa escalada aquí a Vic, hi ha rocòdroms una mica més professionals o una mica més així, però que hi hagin aquestes dues vessants i aquestes dues activitats al mateix espai, aquí no hi havia cap, crec que ja no tenia cap referència. A mi em sona ara que hi ha un espai al Montgat o por ahí que sí que fan algo així semblant, que fan circ i escalada, però bueno, crec que és bastant únic o particular. I creieu que allò va ser com un motor perquè la gent es comencés a iniciar al món de l'escalada i gent que no tenia ni idea de què era l'escalada ni res, va ser com un lloc on començar a despertar això? Bueno, Jo crec que va ser un espai que va obrir un públic nou. Volíem que fos i teníem molt clar, això en havíem parlat bastant, que fos un gimnàs era molt important, que la gent anés a fer esport. No ens volíem que es convertís en un bar, ni un lloc que entressin drogues vàries. Volíem que fos un lloc on la gent hi anés, sobretot per anar-hi a fer esport, i després si fan una birra o el que sigui, ja està bé també. I això jo crec que vam obrir amb un públic que aquí a Vic faltava, era una necessitat que hi havia. I crec que això és un dels punts forts de la fàbrica des de l'inici fins ara. El que sí que ha potenciat molt jo crec que és el tema del circ, el tema dels aeris. Bueno, crec que a Vic no hi ha cap espai així com aquest obert en el que puguis venir a fer una activitat de circ i tenir els elements com per poder penjar-te i poder fer classes amb gent que ja en té idea del tema. En aquest sentit sí que crec que som una mica pioners aquí a la comarca. Però, i dels inicis, que són aquestes dues modalitats i que entenc que són com els pilars bàsics de la fàbrica, ara també feu tallers o feu altres històries que entenc que van relacionades amb això, però que d'alguna manera és com que és una evolució, no? Que del que vingui la gent i escali o practiqui el que vulgui, hi arriba un punt en què també hi ha gent que vol ensenyar això i que es fan... Bueno, feu ioga també, pot ser? Sí, es fa ioga, es fa claquer, s'ha fet durant un temps a Valls de Saló, què més? Música. Tenim una sala de música amb instruments on es fan jam sessions cada dijous. Pintura. Tenim un espai de pintura també. Tenim projectes de fer un taller de bicicletes.
Però diguem que tot això va néixer un cop ja passats en aquest nou espai, no? Sí. En l'altre encara no hi era tota aquesta cosa de tots aquests tallers, ni... Exacte. Allà era escalada i circ, no? Bueno, escalada i aèria. Sí, no teníem les facilitats que tenim aquí, era més reduït i més... Aquí ho tenim més bé. Pues no sé, ho podem tancar amb aquella pregunta que dèiem... Sí, a la Marina no li hem fet, potser al final acabarem amb ella dient què és per ella la fàbrica dels somnis, però sé que és una pregunta una mica complicada potser de respondre o potser no. Us la fem els dos i vosaltres allà dieu el que vulgueu. Què és per mi la fàbrica de somnis? Per mi és un somni i és un projecte. És un projecte que va passant per diferents etapes i és un somni fet realitat perquè a mi m'agradava. Jo vinc del món de l'esport i sempre he estat així com molt competitiu i jo crec en un esport, una activitat física més lliure i per passar-t'ho bé i jugar. Un somni, un joc, un projecte, això per mi és. Bueno, per mi, com deia abans, quan vaig arribar aquí a Vic, per mi va ser un espai de benvinguda i veig que és un espai de benvinguda per molta gent que ve a Vic i no sap ben bé on ficar-se o què fer. És un lloc on pots venir a conèixer gent sense cap tipus de problema ni, no sé, molt fàcilment i és un lloc per compartir sobretot. I és un lloc que fa créixer la gent bastant. Molt bé. Bueno, doncs una mica de música i passem ara a la següent part. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Crack it, give my tidings. I'll go when I wanna go, have to go, blow that stream. The facts of a piece of plastic, tough, won't crumble. A slap on a jelly ass. Don't you go and get into the building. Slide into a moral. Let me get you something hot to break the coldest cold. A slip of a piece of fabric gives me hijinks. I'll go when I wanna go, self-control, blow that steam. A blast from an automatic, smooth, no jamming. A slap on a jelly ass. Don't you go and get into the building. Slide into a moral. It's been building all my life. A soft whisper for the last time. Want to tell you that I want to
lost ourselves. Take off, gonna get ours. Anything goes as long as joy's the plan. Bueno, continuem aquí a Ràdio Clota, a la Fàbrica dels Somnis, el dia del 8è aniversari de la fàbrica. Ara ja encetem el segon bloc del programa, que jo crec que durarà bastant perquè encara queda aquest i 2 més. Aviam si en una hora ho podem encabir tot, però ja ho veurem, si no, no passa res, perquè no estem en antena ni res, o sigui, podem fer-lo durar 3 hores si volem. No, però estem amb en Roger Comeres, un soci més de la fàbrica. Bueno, que volíem parlar del tema més... Bueno, primer una mica per saber quin és el seu paper aquí o què... Quan vas començar a venir? Quina és la teva relació amb la fàbrica? Quan comences a... Jo vaig entrar a la fàbrica, crec, si no recordo malament, durant el primer any que es va crear la fàbrica, a finals del primer any o mig anys, una cosa així. Sempre has estat com ficat dintre les assemblees i participant de... Des del principi, potser ho han explicat abans a alguns companys, quan es va començar a crear l'assemblea, des de l'inici que ho van crear unes 3 persones, el procés de crear-se l'assemblea, en aquell moment ja vaig començar a participar a la fàbrica, o sigui, puc dir que fa potser uns 6 anys i mig, 7, que participo activament de la fàbrica i avui en dia soc un membre de l'assemblea. O sigui que tu vas entrar a l'altra, no? Jo vaig entrar a l'altra nau, sí, quan estàvem a l'altra nau. I, bueno, ens podries explicar una mica com es passa d'aquell aquí? Vale, és la part complicada. Com es passa? Aviam, primer per una necessitat nostra. Va arribar un punt que veiem que l'espai de la fàbrica teníem ganes d'ampliar més projectes, més històries, i se'ns quedava petita. A part, per temes urbanístics, la nau on estàvem antigament sabíem que havia d'anar a terra un dia o altre, llavors els propietaris de la nau ja no hi feien cap tipus d'inversions i això ens perjudicava perquè quan plovia moltes vegades hi havia goteres per tot arreu, s'inundava pels voltants, llavors quan a l'hivern feia molt fred, a l'estiu feia molta calor, de pensar que era una nau que tenia d'alçada entre 4 i 5 metres, que el sostre era... hi havia algunes parts uralites, algunes parts així com el que s'assembla a l'uralita però que és transparent, i no estava gaire ben acondicionada en aquest sentit. Llavors va arribar un punt que vam veure que havíem de canviar d'espai perquè per necessitats nostres i perquè si no al cap de 2 o 3 anys ens haguessin fet fora perquè aquell edifici havia d'anar a terra. Llavors a partir d'aquell moment decidim què fer, si volem continuar el projecte o no, i un cop decidim que sí, això no hi va gaire... Estem parlant de fa 3-4 anys? Estem parlant de fa 4 anys tranquil·lament. Aquí és el segon any que estem al segon aniversari. El procés de canvi va tardar potser 2 anys i mig, 3, i ho vam decidir un any abans, vull dir, potser era com el tercer any de la fàbrica realment que es va començar ja a pensar en això. I això hi vam decidir de canviar per això, perquè veiem que si no aquell projecte... I ens trobem... O sigui, en aquest punt que crec que... Vull dir, en el moment en què dieu, valen, ara ens hem quedat sense espai, què hem de fer, no? Perquè ara crec que aquest moment ho està vivint molta gent ara mateix aquí a Vic també, i crec que és important explicar que la gent que ara mateix també té necessitat de tenir un espai per autogestionar-se o per fer activitats, doncs que això quedi ben explicat, no? Quins passos s'han de seguir, com funciona tot això. Crec que és com bastant complex. Sí, home, si pot servir, doncs ho explicarem tot, no? Aviam, nosaltres en un inici buscàvem un local i el primer que se'ns va córrer va ser buscar una nau d'algú i llogar-la i pagar el lloguer mensual que volgués la nau. Això ens podia costar pel que havíem mirat, vull dir, no sé ara com estan els lloguers dels naus ni molt menys, però em sona recordar que en aquell moment dèiem uns 1.000 euros o potser 800 euros al mes. Algo que es podia arribar a pagar, però clar, ens hagués perjudicat molt a l'hora de tenir diners per poder fer manteniment diari del que es fa ara avui en dia. Perquè la primera nau no pagava lloguer perquè era nau d'en Codina, no? Exacte, la primera nau era del tiet d'un dels membres que va crear la fàbrica de somnis i per tant pagàvem un lloguer simbòlic anual que era com quasi bé no pagar res. Bàsicament podríem dir que no pagàvem lloguer. Llavors, clar, això ens va portar a pensar altres alternatives.
d'ocupar un espai també, l'únic que això, algunes persones que ja havien viscut en altres llocs, no a Vic mateix, experiències d'ocupació, ens va portar a tirar-nos enrere pel fet de dir, hòstia, és un projecte molt xulo i a vegades experiències d'ocupació han acabat tancats i no volem que la fàbrica sigui un espai on s'engegui i al cap de 2 anys hagi de tenir problemes per haver ocupat un espai. Que amb això no vull dir que estigui en contra de l'ocupació ni molt menys, perquè a més jo n'he format part en alguns moments. Llavors, a partir d'aquí ens va sortir la idea de dir, ostres, i per què no parlem amb l'Ajuntament de buscar un espai municipal on puguem crear la fàbrica, el nou espai, que sigui un espai de l'Ajuntament. I a partir d'aquí vam començar a buscar i vam començar a parlar amb l'Ajuntament i a fer reunions amb ells. Bé, i el curiós és que l'espai que potser us ofereix l'Ajuntament, o un dels espais que us ofereix, està a pocs metres d'on ja teníeu la fàbrica dels somnis. Que abans, que per ubicar-nos estem aquí entre el barri de l'Horta Vermella, Santana i la plaça Osona, no? Sí. I la Serra de Sant Pere. Sí, això és casualitat per una banda i per una altra no. Aquí hi havia una nau enorme, que és la nau de Can Codina, que l'Ajuntament va decidir separar-la en diferents espais i cedir-ne, quedar-se'n per la brigada municipal una part i la resta cedir-ho amb tres entitats que no havia triat quines havien de ser en un inici. Llavors hi va haver la casualitat aquesta que just en un moment bastant semblant l'Ajuntament tenia aquesta nau per cedir i nosaltres, com a Fàbrica dels Somnis, buscàvem un espai de l'Ajuntament. Per tant, va coincidir bastant. Ho poso entre moltes cometes perquè va coincidir en el moment en què l'Ajuntament tenia aquesta necessitat per una banda i nosaltres per l'altra, però realment el procés, que ara us l'explicaré, ha estat llarg, ha estat de 2 anys i mig, 3, que nosaltres en algun punt ens ha desgastat una mica, però per les dinàmiques que s'han donat. En aquests anys de bypass vosaltres continueu fent activitat allà i estàveu com buscant el nou lloc, o sigui, en cap moment la fàbrica ha estat tancada? No, sí, va estar tancada, si no m'equivoco, durant 6 mesos, més o menys. Ara no et sabria dir quin any era, crec que era 2016, setembre 2007 o setembre 2017, ara no ho recordo bé, potser era 2016, des del setembre 2016 fins que es va obrir aquest espai, o sigui, allà vam tancar la temporada, normalment a l'estiu sempre es para l'activitat, al mes d'agost, doncs a l'agost del 2016 vam parar l'activitat i ja vam dir que, o sigui, vam anunciar que la fàbrica tornaria a obrir en el nou espai i vam tornar a obrir a l'abril del 2017. Vale. I com us presenteu a l'Ajuntament? O sigui, com ho feu això? O sigui, aneu allà amb tot el morro o què? Sí, bueno, aviam, amb tot el morro. Anem a trucar a la porta de l'Ajuntament a dir, mira, som aquesta entitat i necessitem un local, necessitem un espai per fer la nostra activitat. L'Ajuntament, alguns ja ens coneixien, però tampoc massa. Però no aneu allà amb un projecte escrit ni res, aneu allà com a parlar només al principi? Al principi només anem a parlar. L'únic que en aquest procés ens n'adonem que si volem que realment l'Ajuntament ens cedeixi l'espai hem de presentar un projecte ben fet i que els atraigui. Llavors, aquí tampoc és que ens inventem res, redactem un projecte explicant què és la fàbrica, què ha fet fins ara la fàbrica. Clar, evidentment, fem un projecte visual que atraigui perquè s'ho puguin creure, perquè nosaltres ja ens ho creiem, doncs poder transmetre'ls amb ells. I una part, crec que important, és dir que la fàbrica és un espai que està obert de dilluns a divendres de 6 a 9, però la resta del dia, avui en dia també s'obre els dijous al matí i els dilluns al matí. Abans només era de dilluns a divendres a la tarda de 6 a 9. És un espai que nosaltres diem, nosaltres, l'assemblea és qui gestiona aquest espai, però si a la resta d'hores del dia el pot aprofitar algú altre, per què no? I des de sempre hem cedit l'espai a qualsevol entitat de Vic, de la comarca o d'on fos, a fer servir l'espai. Per tant, què ha passat? Que des de col·legis, agrupaments escoltes, esplais, la universitat mateix, el Sant Tomàs o altres espais ens han demanat de venir a fer servir l'ús d'instal·lacions, nosaltres hem dit, home, i tant, tenim una mena de manual per tenir una mica de guia de què fer quan algú ens ho demana
i res, quan algú ve els diem mira, les condicions són aquestes, tal i qual, i la gent, les entitats venen. Llavors això vam recol·lectar molt bé les entitats que havien fet ús de l'espai durant els la fàbrica es va obrir el 2011, això devia ser, si no m'equivoco, 2015, no ho recordo bé. Estem parlant de l'altra nau, ara? De l'altra nau, sí. Doncs vam recol·lectar un llistat de totes les entitats que havien passat i quan havien passat per demostrar a l'Ajuntament que la Fàbrica de Somnis no és una entitat que siguem aquí tancada de 50 persones que s'ho fa seu i tal. No, és un espai municipal que... que esteu fent un servei públic, exacte, no? Un servei que molts cops es demana als centres cívics que es faci. Exacte. Sí, de fet, mira, ja que dius això, aprofito, no sé si entra dintre el que se'm pregunta a mi, no sé si ho han explicat altres companys, però ens han vingut molta gent, molts projectes que s'han fet a la fàbrica, de gent que els feia en centres cívics i per normativa, en els centres cívics tu pots durant 2 trimestres seguits realitzar el mateix projecte, però un cop han passat aquests 2 trimestres ja no pots continuar-lo fent, també perquè es doni cabuda a altres projectes que ja ho trobo correcte. Llavors ens ha vingut gent a demanar-nos de fer servir l'espai de la fàbrica perquè ja no podien continuar fent el seu projecte en un centre cívic. Aquí aquestes limitacions no les teniu, no? Vull dir, si un projecte porta 2 trimestres fent-se, si ha funcionat, pot continuar... Nosaltres, les úniques limitacions que posem és que si qualsevol persona té una idea o un projecte que vol tirar endavant a les instal·lacions de la fàbrica, l'única condició que posem d'entrada és que vingui l'assemblea, l'expliqui i a partir de llavors l'assemblea amb les mateixes persones que ho venen a explicar decidirà si es pot portar a terme o no. I crec que a dia d'avui potser un 95% de les propostes que se'ns han fet han tirat endavant. I després una cosa, és una pregunta que no sé si és així o no. L'Ajuntament està obligat a cedir, o sigui, si té unes propietats que són seves, diguem-ne, està obligat a cedir-ne unes quantes entitats o no? No hi ha cap llei que per obligació. No hi ha cap llei que digui això, no? No hi ha cap llei. Però clar, és voluntat de l'Ajuntament poder arribar o no a les entitats de la seva ciutat. Deies, tornant a fer la retrospectiva aquesta del procés de canvi d'espai, que hi van haver moments difícils, complicats, que va ser un procés llarg. Un cop veu presentar aquest document, diguem-li així, aquest dossier amb tota l'activitat que havíeu fet, què va passar? Tota la burocràcia del procés lent aquest que costa? Que m'he anat potser una mica cap a altres branques. Aviam, clar, diem que és llarg, això jo crec que va durar 2 anys i mig, 3. Vam començar fent reunions per explicar-los bé el projecte, a vegades et venien unes persones, a vegades unes altres, i llavors sí que un cop van veure que ho van començar a veure amb bons ulls, ens van dir, o sigui, tota una sèrie de tràmits que havíem de fer per aconseguir entrar en aquest espai. Un apunt, la gent, amb quins regidors eren aquests? De Cultura? Ostres, no me'n recordo. El primer que van parlar era en Refús, que no recordo de què era regidor en aquell moment. Ho dic perquè si la gent volgués seguir aquest procés ha d'anar a parlar amb el de Cultura o el d'Urbanisme? Home, mira, ja que ho dius, no havia fet mai aquesta reflexió perquè el primer que vam parlar va ser amb en Refús i un cop ell va deixar l'Ajuntament vam continuar parlant amb en Serrat i en Serrat no és de Cultura. Per tant, trobo que de part de l'Ajuntament podria ser interessant que fos de Cultura la persona que d'això, però no ho sé, vull dir, no... potser podria ser un altre regidor. O sigui, ara això seria opinió meva de pensar quin regidor podria ser el més indicat a això. No ho sé. I a més, trobo que clar, la Fàbrica de Somnis és una entitat que necessitem un espai amb unes condicions concretes per dur a terme la nostra activitat. Potser altres entitats amb uns espais molt més modestos poden dur la seva activitat. Llavors, però no ho sé. Continuo. A nosaltres ens van donar com un llistat amb tota una sèrie de tràmits que havíem de fer, que semblava una mica a les 12 proves d'Astèrix i Obèlix, la prova aquella que es passen a dins l'administració pujant escales amunt i avall. I realment va ser feixuc. Jo en aquell moment vaig dir a la fàbrica que jo podia assumir el tema de
portar a terme tot això, perquè clar, la fàbrica de somnis té una gestió diària. Mentre es feia tot el tema del trasllat, la fàbrica continuava funcionant. Per tant, l'assemblea continuava existint i cada mes es reunia i hi havia moltes coses a portar a terme. Jo vaig agafar la part de dir, vale, tota la gestió per fer el trasllat, també pel que jo he estudiat m'era més fàcil, però tot i això era força complicat. I el primer punt que hi havia en aquest llistat era, si ho dic bé, l'informe de comptabilitat urbanística, que és un informe que diu... Compatibilitat, urbanística. És un informe que diu que l'activitat que tu vols dur a terme en aquell espai pot ser compatible a la zona on estàs, a dintre del barri o dintre els carrers on estàs. Llavors, aquest va ser el primer i aquí ja vam trobar un problema, que és que la nau de Can Codina encara estava registrada com a edifici industrial i per tant s'havia de canviar el tipus d'ús a un ús en aquests moments lúdic, exacte. Però això no ens inconvenia només a nosaltres, a la fàbrica de somnis, també era algo que perjudicava, per dir-ho manera, a l'associació de tapís, a Protecció Civil i a la pròpia brigada municipal. Però nosaltres vam ser els primers d'entrar i vam ser els que vam haver de batallar que es canviés aquest tipus d'ús de la nau, quan això era una cosa que al meu entendre no ens tocava a nosaltres, vull dir, és una cosa que l'Ajuntament havia d'haver fet sí o sí. De fet, pel fet que hi hagués la brigada municipal, que també jo crec que va entrar al mateix moment que nosaltres o alguna cosa així, també necessitaven fer aquest canvi. Però per alguns motius per la brigada no ho van fer, no ho van fer, nosaltres vam haver de ser qui vam haver d'apretar l'Ajuntament, el govern i els diferents partits perquè en aquell moment fessin aquest canvi. Clar, és un tràmit més i clar, aquí dic un tràmit, però un tràmit vol dir primer fer la reunió, parlar-ne, que ells en puguin parlar, després que ho passin als altres partits, que s'aprovi el ple municipal, vull dir, clar, cada tràmit potser requeria, no sé, 3-4 mesos. Però perquè un edifici com d'aquestes característiques, una nau d'aquestes tan grosses, que la fan servir diferents associacions, o hi ha el tapís aquí a l'esquerra, a la brigada, no pot tenir diferents usos? Vull dir, ja només per la dimensió, és com si només el limites a un ús, és com estàs desaprofitant un espai, no? Això al final ha acabat sent així? Sí, aviam, ara no em conec tan bé la llei per dir-te si un mateix edifici pot tenir diferents usos. El que sí que no pot tenir a un mateix edifici és ús industrial i ús social o per exemple, de vivenda, per exemple. Clar, aquesta nau tenia un ús, estava catalogada com a ús industrial i això s'havia de canviar, però per totes les entitats i la brigada que estem ara en aquesta nau. Vull dir, l'Ajuntament ho havia de fer sí o sí. Vau posar la primera pedra perquè es fes. Exacte. I què et requereix perquè sigui d'ús social? Què et requereix? Això simplement és fer el tràmit, perquè el que et requereix que després tu puguis dur a terme la teva activitat aquí dintre són ja més normatives de complir amb normatives de sortides d'emergència, d'instal·lació elèctrica, de tot el tema de protecció contra incendis. Són més aquests aspectes el que et permeten. El canvi d'ús és més un tema de nom, de papers, però sense fer aquest canvi d'ús no pots ni presentar el projecte perquè... Aquesta potser és una mica la segona part del procés aquest, un cop ja tens la paperassa en ordre... Només he explicat un punt, diu que n'hi havia 12. Sí, 12, no sé quants, però aquest potser va ser com el més difícil de pelar, perquè havies de... o no? No sé si el més difícil. Jo crec que és interessant que expliqui aquests 12 punts. Sí, aviam, això, partíem del primer, l'informe de compatibilitat urbanística, després el tema del canvi d'ús, i després la part més gran era el tema de la llicència d'activitats. Amb la llicència d'activitats tu presentes el projecte que vols fer i segons l'aforament i la superfície
llavors segueix uns tràmits o uns altres. Nosaltres no passàvem de 500 metres quadrats i per tant anàvem, per dir-ho manera, per una línia amb menys tràmits. Vull dir, si haguéssim superat els 500 metres quadrats haguéssim hagut de fer encara més tràmits, i tot aquest projecte per aconseguir la llicència d'activitats necessita complir diferents parts. Llavors, aquí trobo que nosaltres som una entitat i les persones que hi estem ficades, cadascú té la seva vida i treballa de diferents coses o el que pot. Jo soc enginyer i per sort hi havia alguns temes que coneixia, però trobo que en aquest cas, des de part de l'administració i en aquest cas l'Ajuntament de Vic, podria facilitar molt més a les entitats sense ànim de lucre que acaben portant un benefici per la ciutat en poder obtenir aquests tràmits, perquè hi ha coses que realment són molt complicades, perquè després de tots aquests tràmits n'hi ha un altre que ja no... O sigui, sí que l'hem de tenir, m'avanço, un segon, sí que l'hem de tenir per poder fer activitat aquí dintre, que és tot el tema de l'assegurança, que també ens ha portat molts mal de caps i que és un tema que moltes entitats han de tenir, des de, no sé, potser un grup de teatre no, però potser també, però per exemple els geganters, els Sagals d'Osona i nosaltres necessiten tenir, i que moltes vegades no tens una persona experta que toqui aquest tema, i des de l'Ajuntament hi podria haver un espai on ajudessin a com dur a terme aquests tràmits que són a vegades una odissea per poder-hi arribar. Feies ioga quan feies tot això? No feia ioga, però potser m'hagués fet falta. Bueno, és un d'aquells moments en què potser et planteges no continuar, no? En què potser una associació que ha estat fent l'activitat i que el que li dona vida és fer activitats, quan s'intenta legalitzar veu que et provoca tants mal de caps que diu, bueno, doncs fins aquí hem arribat, no? Per això, si l'Ajuntament no facilita aquestes coses, potser està deixant morir com les associacions. Sí, de fet, mira, m'ha molt què dius, perquè sí, hi havia molts moments que era, deixem-ho estar, i no ho vam deixar estar precisament perquè dins l'assemblea són moltes persones i vulguis o no, la motivació col·lectiva t'acabava motivant a, bueno, va, vés a una reunió més, aconseguir una cosa més, tal i qual. Llavors, ja us dic, vaig avançant a la llicència d'activitats. Potser em deixo algun informe que hi havia pel mig, que potser m'ho hauria d'haver preparat i així us els podria dir tots, però sobretot la llicència d'activitats és el que treu és la part més gran, però un cop es va acabar, que aquí sí que també va passar per ple municipal, crec que tots els grups democràtics hi van votar a favor. També nosaltres, me'n recordo en aquell moment, vam anar a parlar amb diferents grups municipals, amb diferents partits municipals, per explicar-los bé qui érem la Fàbrica de Somnis i què era el nostre projecte, perquè teníem por que a l'Ajuntament no s'aprovés, que ens cedissin aquest espai, i vam dir, doncs anem-los a explicar. I per sort, doncs mira, bueno, per sort. Perquè això que ha de passar per un ple i tots han d'estar d'acord? Vull dir, si hi ha un partit que diu que no... Quan es fa una sessió d'ús d'un espai municipal, passa per ple i clar, s'ha d'aprovar en el ple municipal. Si no s'aprova, doncs no tira endavant. Llavors, fins i tot l'Anglada va votar a favor d'aquest... No, per això he dit, tots els partits democràtics hi van votar a favor. L'Anglada no va votar a favor. I res, llavors un cop el vam tenir, clar, nosaltres pensàvem, bueno, ja està, ja el tenim, ja podem entrar, no? Què va passar? Clar, nosaltres per començar a fer les obres, amb el que vam començar va ser construir l'estructura del búlder. Pot ser que, un moment, és que no sé si és veritat o no, perquè m'han dit que per fer una instal·lació elèctrica es va fer un Verkami o alguna cosa així? Bueno, aviam, tot el projecte que hi ha aquí dintre, clar, nosaltres diem, sí, hem aconseguit una sessió d'ús gratuïta de l'Ajuntament, com tenen altres entitats a Vic, vull dir, no és una cosa especial de, ostres, mira aquests els de la fàbrica, no, vull dir, no sé, els Sagals d'Osona també tenen una sessió amb el que és la central, però vull dir, és una cosa normal, Doncs tot el que hi ha aquí dintre, el projecte més o menys ens va costar uns 30.000 euros.
Vull dir que és una sessió d'ús gratuïta, però nosaltres hem hagut de pagar uns 30.000 euros per fer tot això. Des de muntar el rocòdrom, l'escenari, l'estructura d'aeris, l'instal·lació elèctrica, que és el que ens va costar més diners, potser ens va costar uns 8.000 euros o una cosa així, tot el que és el tema de les portes d'emergència i altres coses que no et venen al cap però que hi van sumant. Llavors, per aconseguir tots aquests diners veníem del que teníem estalviat dels anys anteriors, però que tampoc és que tinguéssim gaire perquè som una entitat sense ànim de lucre i no anem a guanyar diners, vull dir, acumular, vull dir, simplement teníem diners acumulats també una mica en perspectiva, no? De dir, com que volem canviar de local, comencem a fer un fons. Llavors vam muntar un Verkami no per la instal·lació elèctrica, sinó per tot el projecte en si. Que per aclarir-ho, ja ha quedat una mica clar abans, però el finançament de la fàbrica és a base de la quota de soci i del que es faci a la barra quan feu activitat, no? Bueno, sí, el que es faci a la barra i d'altres espais, si hi ha menjar, si hi ha... Sí, exacte. Sí, quota de soci, el que es paga al dia a dia, sí, exacte, només és d'això. Nosaltres no tenim ajudes, tampoc les hem demanat, vull dir, no en tenim perquè no ens les han volgut donar, no en tenim perquè no les hem demanat. Llavors, teníem això, un capital guardat que havíem estalviat d'uns anys anteriors, el Verkami que vam fer, que crec, si no recordo malament, que vam aconseguir uns 7-8.000 euros, més o menys. Amb el Verkami, això. Amb el Verkami. I llavors també, durant 2 anys, i uns quants socis vam decidir crear la quota anual, que encara no hi era, i així, al gener mateix, si 30 socis pagaven els 125 euros que tenim de quota anual, al gener ja podíem tenir entre uns 2.000, 3.000 euros per totes les despeses que tinguéssim. Llavors, d'aquesta manera vam poder anar pagant les despeses que se'ns van anar generant. I després, aquest període d'obres dura aquests 6 mesos que la fàbrica està tancada i... Sí, clar, sí, això també vull entrar-hi, perquè un cop nosaltres aconseguim la llicència d'activitats, clar, també ens pensàvem, ja podem entrar, ja estarà tot solucionat. Després hi va haver un altre problema, que és que aquesta nau és una nau molt antiga i que tenia moltes goteres i que un cop es van aprovar tots els tràmits havien d'arreglar la teulada. Llavors nosaltres no podíem fer res a dintre si encara no s'havia arreglat la teulada, perquè per una banda si pots muntar l'escenari però si estàs arreglant la teulada i et cau alguna cosa t'ho xafa, i una altra per perill de persones que puguin haver dintre. És començar la casa per la teulada. Exacte. Llavors, sí, exacte, mai millor dit. Llavors aquí vam haver d'esperar que l'Ajuntament acabés de fer les obres de la teulada. Una cosa que podria haver fet 2 anys abans, quan ja sabia que aquest espai l'acabaria cedint. I no només el nostre espai, sinó l'espai de tapís també. Aquí sí que hi ha diferència perquè de la nostra part cap allà, que és ja la part de la brigada, la teulada és diferent i està molt més bé, en unes altres condicions. Llavors això només ens afectava a nosaltres i a tapís. Llavors això ens va alentir més el procés de poder entrar. Vull dir, va ser com l'últim pas, que ja no era un pas burocràtic, però sí una necessitat que nosaltres no hi podíem fer res perquè el projecte pogués entrar, pogués tirar endavant. Potser l'últim dels passos o hi ha com alguna més que quedi per comentar d'aquest moment de traspàs? A nivell de tràmits i passos externs a nosaltres, sí, va ser l'últim. Però després, clar, per part nostra faltava adequar tot l'espai, que vol dir construir tot el búlder, construir l'estructura d'aeris... Perquè no es podia traslladar d'un lloc a l'altre, no? No, i també entenem que allà, no sé si em van explicar que estava fet com en fusta, el que era el rocòdrom, i que aquí van decidir fer-ho d'un altre sistema més... Sí, clar, vam aprofitar allà quan es va fer amb molt bones intencions, però potser les persones que ho van començar a construir no eren persones que estiguessin molt ficades al món de l'escalada. Llavors aquí, com que ja portàvem uns anys de rodatge, hi ha gent que, friqui de l'escalada, que ha escalat 1.000 rocòdroms i que tenia moltes idees molt clares de com fer-lo. Llavors vam estar fent un bon disseny abans de posar-nos-hi. Llavors vam
és una estructura de ferro i a sobre en plafons, vull dir, està molt ben pensat. Això tenim després en Furri i Antoni. Vale. Que ens hi explicarà. Perfecte. També hi havia el del funcionament intern, però... Bueno, sí, has comentat que amb les assemblees que aneu fent setmanalment o mensualment doncs van sortint tots els temes i... Sí, les assemblees són mensuals, en fem una el primer dilluns de cada mes, on es tracta tota la gestió de la fàbrica. Llavors, des del tema de la neteja, que és un tema recurrent a tot arreu, fins a si hi ha propostes noves, doncs venen allà les persones que vulguin fer la proposta, l'expliquen, i allà mateix debatem si agrada, si no, i com es pot procedir per tirar-ho endavant. O, per exemple, la festa que fem avui, doncs ja portem 2 assemblees o 3 parlant de la festa. I ja, com per acabar, de números, o sigui, quants socis sou actualment? Això és molt difícil de dir, perquè, clar, per aquí pot passar molta gent i et podria dir, no sé, potser som 600 socis, però, clar, potser, o sigui, el fet és que qualsevol persona que vulgui entrar i vulgui fer servir les instal·lacions s'ha de fer soci. Per fer-se soci no has de pagar res. I no cal que vagis a les assemblees. I no cal que vagis a les assemblees. Només has d'entrar i omplir un formulari. Això és així perquè som una unitat privada i tenim una assegurança, clar, qui vulguis o no es fa escalades, fa aeris i bueno, poden haver-hi lesions i accidents, llavors hem de tenir una assegurança i aquesta assegurança només cobreix a les persones que són sòcies, per tant necessitem que qualsevol persona que vulgui fer servir les instal·lacions s'hagi de fer sòcia. Només per tant, sí, que hi ha molts socis, una persona que ve un dia que viu a Anglaterra i ve un dia aquí ja serà sòcia, per tant no podem dir quants socis hi ha. Doncs dit d'una altra manera, aquestes potser són més fàcils de comptar. A les assemblees quanta gent sou? A les assemblees som entre 20 i 30 persones, depèn de l'assemblea, però... És el nucli dur de... Sí. Jo crec que realment som força gent. El grup de WhatsApp, quan sou? També són... El grup de WhatsApp una 50, jo crec. Jo que hi ha algun tipus de fórmula per no acabar-te ofegant amb l'administració? No, pregunta. No, et demano si existeix, perquè nosaltres ens hi hem com mig submergit i ens afoguem bastant allà. Vull dir, com es fa per no afogar-te allà? Bueno, vull dir... D'entrada, clar, diria com a clota, i qualsevol entitat, és igual, que aspira, que vol això, un local, suposo que també és el que vosaltres esteu intentant aconseguir, és anar a picar a diferents portes de l'Ajuntament per asseure't, fer reunions i fer-los entendre que sou una entitat de la ciutat i per la ciutat i que mira, per sort o per desgràcia la ciutat de Vic té molts espais buits, molts, potser masses, i per tant que es poden aprofitar i que gent com vosaltres o altres col·lectius tenen idees per donar ús en aquests espais. Llavors, sí que segons quina activitat vulguis fer, necessites fer més tràmits o menys, però jo us animo a vosaltres i a totes les entitats a seure's a parlar. Jo crec que mirarem de buscar algun doble teu per aquí a dir que ja em sé. No, i que si cal, nosaltres podem, anava dient assessorar, però assessorar tampoc perquè jo no sóc un expert en el tema, però sí que potser si alguna entitat, vosaltres o qualsevol entitat ho necessita, asseure'ns un dia i mirar bé els diferents passos que nosaltres vam fer i que s'han de fer per aconseguir un espai així. Sí. Bueno, aquest programa ja és el primer pas de l'assessorament. Sembla com un programa quasi fet per nosaltres mateixos, vull dir, som els principals consumidors del programa. I ja per acabar, a totes les persones que estem entrevistant avui els demanem que defineixin què significa per ells la Fàbrica dels Somnis. Per mi la fàbrica és una família. És una família on quan tens un mal dia vens aquí i només entrar ja et contagies de bon humor, bon rotllo i amb ganes de fer. I és un espai, a vegades
Mira, això també ho haig de dir. Clar, el nom nostre és la Fàbrica de Somnis i durant aquest procés hi havia algú de l'Ajuntament i algun regidor concret que se'n reia una mica de, bueno, aviam quan aconseguireu el vostre somni, no? Doncs és una, jo sento que la fàbrica és un espai on hi ha somnis que es converteixen en realitat. Molt bé. Doncs tancat el bloc 2. Música, escena. Molt bé. So fill your cup, kindly take your bow. Much you, little doggy, much you, little dog, much you, little doggy, much you, little dog.